Tanco els ulls i aspiro l'aire. L'aroma dels pins i humitat al meu pit crema. La música lànguida i pertorbadora ressona al meu cap i m'acompanya. M'explica històries que m'espanten i em diu que tot estarà bé, que deixi que els meus peus es barregin amb la terra, l'aigua i els per què. Al lluny i a mitja distància veig un enorme arbre amb la seva copa, alçant-se al cel amb amarronades fulles i un llit vermellós de les que van caure de les seves branques, barrejades amb les arrels que s'enfonsen a la terra com cucs, nodrint-se del pesar i de les llàgrimes, de les rialles i les lloances, i dels somnis inquiets dels homes que desitgen secretament davant les seves arrels, agenollats per cantar una lletania, mentre miren al cel i ploren amb amargor. El desig pel qual supliquen sempre és el mateix, i és que amor és el que busquen al seu destí, encara que els seus desitjos mai són concedits perquè sempre demanen la més bonica i desitjada pel seu destí. Cap allà es dirigeixen els meus camins per demanar un sabor estrany als seus paladars, el desig d'un petó tendre i sincer, un cavall aguerrit que em defensi amb cura, que quan em vegi somrigui sense por i que em desitgi voluptuosament, com les flames de l'infern.